Bueno, sí, hi ha sigut un, bueno, potser una errada individual de, de col·locació, però bueno, també és part del futbol, això, no? Eh, jugadors prenen decisions dintre del camp i a vegades encerten, a vegades s'equivoquen. En aquest cas ens hem equivocat, ens hem equivocat tots i ha sigut gol, ho hem pagat car, hem perdut dos punts importants. Bueno, no ha tingut l'últim minut, l'últim minut ha sigut una jugada que, que, que segurament com ha sortit ha vist que podia arribar, no ha arribat, i ens l'hem menjat, altres vegades ens ha salvat el partit. Per mi segueixen Sant de Naves igualment, encara que falli, perquè els errors reforcen més el fet de, del, que, del que està treballant i el que ha portat o està portant durant tota la temporada. Sí, bueno, no, no de tonto, emprenyat, emprenyat, de tonto no, perquè de tonto tampoc ha sigut una jugada que hagin caigut dos jugadors per terra, ha sigut una presa de decisió dolenta i hem encaixat el gol així's. Te'n vas decebut i decepcionat perquè penso que hem tingut el partit controlat, que hem sigut millors en molts conceptes o en la majoria, però no en el marcador. Bé, bueno, el, el fet del partit de l'altre dia i el d'avui, per mi no compta com a derrota si a la classificació en quant a punts, però no en actitud i, i joc dels, dels jugadors. Sempre dic que el partit que hem jugat últim no condicionarà per res el següent i no pensarem que portem 13 derrotes o que hem empatat avui a l'últim minut per afrontar el partit del Jerez com, com avui no. Penso que avui per mi és totalment injust parlar de amb l'esforç que han fet els jugadors que portem 13 setmanes sense guanyar. Penso que el públic que ha vingut a l'estadi i ha vist l'entrega dels jugadors ha dit, ha vist el que jo sempre dic l'honor a la camiseta que porten i errades individuals en tenim tots, jo el primer. Per tant, penso que avui seria injust parlar que el Sabadell porta 13 setmanes sense guanyar i no reconeixer l'esforç que, que que han fet els jugadors dintre del camp. Tots, tots. Tots, tots, tots. Sí, la veritat que Florent ha estat molt bé, però molt ben assistit per Antonio, per Puig i per Héctor, a les bandes per Òscar i Lanza, i els quatre de darrere hem d'anar molt bé. L'actitud i les ganes i l'intenció, tot. Però el futbol és això, és encert. Eh? Nosaltres no hem tingut encert, i ells han tingut l'encert final per emportar-se un punt, que penso que és massa pel que hem fet, però bueno, també han tingut un parell de pals, així. però bueno, és encert, el futbol és encertar. Sí, sí, sabíem que bueno, Òscar va molt bé de cap, sobretot sabíem que potser el lateral esquerre no, no, d'ells no hi aniria i tenint allà Òscar, Antoni i Florian pensàvem que podíem tenir alguna altra alternativa a no, a no arribar amb el joc combinatiu. Ho hem fet, eh, penso que ha estat bé, que Florian ha, ha caigut un parell de cops a banda i ens han pogut emportar. Bueno, són registres que has d'anar canviant mica en mica i no sempre s'ha de sortir jugant, que això no vol dir que no hi sortim, però busquem una passada més llarga. Sí, no, per mi els canvis d'ells no, han tret l'efecte que volien, de fet no han creat excessiu perill, ha sigut la jugada final que ens, que ens ha condenat, però no els canvis que han pogut fer, o el que passessin a jugar amb tres a darrere, bueno, nosaltres l'hem tingut igual les oportunitats, i ha sigut el desencert final d'una presa de decisió dolenta, i ens ha condenat. Sí, sí, molt fotuts, molt fotuts. Imagina't com, com han d'estar. Jo estic fotut, vosaltres espero que també esteu fotuts, la gent està fotut, fotuda, com no han d'estar ells que són els protagonistes, són els que ho viuen, són els que s'ho han treballat durant el camp, són 90 minuts de molt d'esforç, de molta intensitat, i al final se t'escapa una victòria, penso que merescuda, no? Clar, estan rebentats, destrossats, però bueno, avui patiran i demà ens aixecarem. Segurament, segurament que sí, però bueno, haurem d'estar preparats uh, per això. Els punts són els que tenim, els hem aconseguit en els partits que els hem aconseguit, ja vam dir i dèiem que quan aconseguíem els punts a Villarreal o al Mini potser era massa butxí pel que fèiem dins del camp, però bueno, els teníem, no? Sí que si hagués sigut més repartit estaríem en una situació còmoda a la taula, que això no vol dir que ens hàgim de relaxar, però són els que tenim i ho hem fet de la manera que ho hem fet i és la que hem de, de, de petxugar. Sí, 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 o sigui, quan parles d'equip, jo pensava que parlaves del nostre equip i de l'afició, que tots som un equip, perquè... Doncs jo, jo, evidentment, no ho diferenciaria, no ho diferenciaria, el club, l'equip i l'afició som un equip, ho resumiríem així, som un equip, i avui ho hem demostrat, que som un equip, i al llarg de la temporada passada i aquesta, ho estem demostrant, que som un equip, tots, eh? Tots junts, sí, sí.